Amb La Vanguardia, planxar serà una passada, perquè et porta en exclusiva una planxa professional Volti amb gran potència de vapor i autonomia il·limitada. Podràs planxar tot tipus de teixits de la forma més fàcil amb només una passada. El dimecres 25 i el diumenge 29 la cartilla. I emporta't la planxa professional per només 99 € i sense cupons amb La Vanguardia.